Hawaii. Ningún. Passis de formatge. El futbol. Qualsevol de Netflix que estigui entretinguda i sigui d'acció. Alguna de Will Smith. Seria bomber. No trepitjar les línies de la pista. Soc d'Android. Instagram. Leo Messi. Alguna de reggaeton. Depèn si és estiu o és hivern. No em dius ninguna frase? Tampoc te la dic. La contaminació una miqueta, potser, ara que estem en aquestes zones baixes. La vista. Un lleó. La família. El blau. Van dos i cau del mig.